Señor alcalde, president del magnífic Ajuntament de Borriana, senyor president de la... i senyors, molt bona vesprà. Esta vesprada es reuneix amb caràcter extraordinari els membres pogueren fer les seues oportunes valoracions i poder, d'aquesta manera, exercir amb major coneixement el seu vot. A l'estiu de 1986, la senyora Mari Carmen Marín González, de la Comissió Permanent del Consell Sectorial Junta Local Fallera, estudiava les documentacions i declarava com a... Senyor Domingo Blesa Guillamón, Falla Barcles Corredor. Senyora Karina... Senyor Vicente José Chabrera Jiménez, Falla Madera. Señor Héctor Frank. Carla. Sí, sí. ¿Eres Aida? ¿Nerviosa o qué?
presentes, Aita, Carla, familia Fallera, presidentes de la Junta Local, y todos los amigos y parents de los falleres que hoy se han presentado a esta elección de reina, muy bienvenidos a este salón de sesión. Vi al presentador del acte, en la primera parte del acte, antes de producirse la elección, que igual era el 25 año en que se producía la elección de reina fallera en Burriana. Yo creo que es un honor contar así en la presencia de Mari Carmen Marín, que va a ser aquella primera reina fallera electa, y que hoy puedo recordar y revivir la emoción que va a sentir en aquellos momentos, que es la mateixa que seguro que están sentint ara, o que han sentit en les seues cases, Aida i Carla. I és molt important també que estiga, i fa 25 anys que va ser electa, perquè vol dir el que suposa la vivència de la festa de les falles. De manera que sols pot ser un any. Però, indudablement, això és una cosa que dura per a tota la vida, i avui així n'hi ha moltes xiques, moltes dones que han passat per aquesta fantàstica experiència. Doncs espera a les dos, a Aida i a Carla, un any fantàstic. I també estic segur que s'espera un any fantàstic i que continuaran les seues vivències falleres, tant Mercè com Patrícia, com Anna i com Eva, que han sigut candidates en aquesta elecció, que no han tingut la sort, perquè igual que no se pot repetir sols una, se gaudís molt d'ella, se passa molt bé, però també hi ha una faena, que és representar la Burriana. Això us ho poden explicar molt bé Carlota i Isabel, que ja ho han fet moltes vegades i que els espera encara un estiu de prou faena en si. Per tant, no sols aneu a tindre al vostre costat a tot el poble de Burriana, no sols aneu a tindre al vostre costat el que l'Ajuntament de Burriana és com a institució, que naturalment la seva obligació és honorar a les seues reines i que les seues reines tinguin l'exercici faller en tota la dignitat que el càrrec que assumir se mereix, sinó que també aneu a assumir una cosa tan important com és dur el nom del vostre poble fora de Burriana i dins de Burriana, perquè la gent de Burriana, els que vinguin a disfrutar de la nostra festa, puguin sentir-se també ben representats per la seva vida. Jo estic segur que aneu a fer-ho bé. He de dir que Aida, la cable de conèixer ara, té nom d'heroïna de l'òpera, però ja m'ha caigut bé. És guapa, és gran fallera, doncs, en fi, estic segur que serà una reina estupenda. Però Carla, que per conèixer els seus pares tants anys, i des que va néixer com diu, i ja sé que era fallera, doncs he de dir que, com a bona reina infantil, algo de travessa té, perquè encara no fa massa dies, diria que no pensava repetir de fallera. És que ho tenia ben planejat, jo creia que és que ja se retirava, però no, anava a presentar-se a candidata i ho ha aconseguit. De manera que moltes felicitats, Carla, moltes felicitats, Aida, que passeu un any fantàstic. Tota aquesta família fallera que avui està ací a posar-nos va estar també al llarg de tot l'any, des del moment que se produïsca la proclamació, l'exaltació, ja en el teatre Paià, una altra vegada, i durant tot l'exercici, aneu a tindre tota aquesta família acompanyant-vos, aneu a tindre els carrers de Burriana victorejant-vos, aplaudint-vos i haveu d'aconseguir, i estic segur que ho fareu, que tota aquesta gent que estarà al vostre costat, que estarà orgullosa, no orgullosa, com a ciutadans de les seues reines, continuen estant hasta l'últim dia, hasta el dia en què també vosaltres heu de donar el relleu a qui vos succeeix. De manera que moltes felicitats, ho tiro molt, i salta la sessió.